jugava tu a l'olla, que a mi m'agrada aquest joc. Jugar, passar pel poble, avançar de la tardor, i amb senzilla veu cantava i així deia la cançó. Ai del poble, ai de la vila, que té un lladre per senyor, si vol pau que sigui justa l'haurà de guanyar un suor. Tenim unes quantes cançons, algunes pròpies, algunes versions, i començarem amb una cançó que es diu Petjades, que crec que intenta, si més no intenta simplificar i amb una cançó explicar la tasca que crec que entre altres cantautors doncs, intentem fer, que és que la cançó sigui una eina com un mitjà, com una veu del moviment social en general i de l'esquerra independentista en concret. Si només fos la mirada, si només fos la il·lusió, si tan sols una petjada esdevingués un suport. Diuen que una noia molt malvada que és d'un poble petit té molts explosius i ben ràpid l'han dut cap a Madrid. No hi havia proves però el cas és que ara ja no hi és. Una de les versions és la d'un cantautor del País Valencià, ell és d'Alcoi i és el mestre Ovidi Montlló, El desesperat. Abans que res més em manca un pis, no puc donar un pas, he de moure un plec si vull menjar un plat, a la tasca on vaig fa que em diguin vés. I si vull ser gras he de menjar un gat, per a mi és un goig menjar un poc de guix i fins i tot un met ja se'm torna molt. El dia que m'empresonin, que tremolin les parets, ja poden tremolar, s'esfondraran els meus peus. I el dia que ens empresonin, que tremolin les parets, que tremolin les parets. Moltes gràcies. És el primer cop que passem per Maspujols i la veritat és que ens feia molta il·lusió retornar al camp i retrobar-nos amb tanta gent coneguda, amb tanta gent que hem anat trobant al llarg d'aquests mesos i anys que fa que voltem pel país. Presentem cançons del Camí cap a nosaltres, que són cançons del nostre segon disc. El camí cap a nosaltres és una metàfora, Arriba l'estiu amb el cafè d'aquell matí, escoltant Serrano i Jara davant del quadre que vas pintar gent. València es desbordava de tendresa aquella nit, començava a sortir el sol i amb el tramvia de camí cap a Berlín. El vent, la cara al vent, bon ambient fa que físicament i químicament arribin unes zones cap aquí que les definin la guitarra. Això és molt positiu, Quines tonteries que diu aquest cantautor. Naixen una terra que em pertany i sentir l'orgull d'una llengua que he après a estimar. Un país de només una bandera, de 4 barres fetes de sang, que el meu parlar i el meu tarannà fa bategar. Quan el meu cor estima el català, paraules escrites amb amor, a una eterna llengua, a Catalunya, el meu país. Paraules